nena, mira, ara sí que comencen fort. Nena, és aquest l'assassí, no? Ja l'han trobat. Oi, amb les huelles, ja han agafat les huelles. Què fots, ara? Nena! Foc! Qui es crema? Home, no, que no ho veus, que ha arribat la Maribel. Ai, no em diguis. Ui, ja la veig. És veure. Calla, no hi som. Dissimula. Dissimuleu, no, veniu a obrir, va. Va, anem a obrir perquè si no no marxarà. Va, vés a obrir, home. Meva. Verge santa. Mira que és lletja, És que arriba a ser pesada. Mira, és pesada com la iaia Margarita. Ai, Maria Teresa. De cara bé. Ai, mare de Déu. Què et passa? Què? Us ho expliqui i no us ho creureu. Ai, per favor, deixeu-me seure que em... No, seu. Sí, home, seu, aquí. Va, què? Te marejaràs si t'asseus. Què fas? Dreta. M'he barallat molt fort amb mi. I per què portes aquesta maleta tan grossa? O perquè Ai, pisa, vinc a viure amb vosaltres. no. A viure, diu! A Esteu viure! Aquell episodi del CC el van obert en canal, Claro, el del pulmó, no? Nena, i el tiet, nena, el tiet, No, han trobat les huelles, saps on les hi han trobat? A darrere les orelles. La Dina, els cabells. Sí. Que m'he barallat amb Emilio. I què t'ha passat amb M'heu de Emilio? consolar. No, home, estic no. trista. No, és que t'ha fet Emilio, No, saps explica. Ai, calla, que ronca com una truja, Ronca, i tu Ronca, fas respira pudor i que t'aguantem. Ai, he decidit que vosaltres que m'estimeu molt i m'hi voleu... Bueno, t'estimem, nena. Tenim carinyo perquè ets del mateix pare de la mateixa mare, No, tampoc carinyo sí, però t'estimem estimar tant. és una cosa difícil, Però jo no faig gaire gasto i no hi ocupo gaire No, espai. no, mira. No sé com dir-ho, és que a nosaltres ens agradaria més estar sols, agrada la intimitat, saps? I saps què? Que el forn, la lasanya només és per dos, m'entens? I clar, no podria I ser. allí també és per dos, al lavabo només hi podem anar dues. Sí. Oh, però I fas m'heu de consolar, que Ai, si sí, no... ai, Maribel, que maca que ets, ai. Aquí penso tu, amb els tirapets. Molts. Això és molt bo, Això és Sí. molt bo. Diu que va bé pel Sí, gast perquè limpies el dimoni, que Això, surt tot el dimoni que baixa. Ras, Cap allà, que baixa el dimoni. Eh? Bueno, Marta, ja ens ho explicaràs, Sí, va, Va, vaig a fer la lasanya. Va. No ho veig pas Va, clar, vaja, nena, que no allà amb l'Emilio. Deixa'l que ronqui, home, Ai, que sí. respiri. Ai, Dile que vols- canti alguna cosa, canta-li alguna cosa. Bueno. Ah, diu que si fa... Paren. Provarem, va, provarem. Vai, Maribel. Déu maca, No tornis. Què? Ja està. Ja ha marxat? Jo saps què pensava? Què? I si anéssim amb un mag d'aquests que li fes un encanteri i la farés desaparèixer un temps? Però tu quin planeta vius? Per què dius de mags? No hi ha mags que fan desaparèixer. No, home, no, això són trucos de màgia, que són de bromes. Ai, filla, mira, una que és pesada i l'altra que està mig xiflada, que no va anar al col·legi, jo no sé com ho faré. Sort que tu ets l'intel·ligent. Va, sort que anem, a l'escola. anem a sopar. No, Oh, Ninong? Ara a aquestes hores? la pizza. Ah, sí, és veritat, que he trucat a la tela pizza. I ara què farem? Lasanya i pizza no va bé per la digestió, no. que te fa un nus aquí a l'estómago que... Un tap, que després sí que farem uns I quants ara què? Ja vaig obrir jo, eh? Sí? Doncs ja vaig per la lasanya. Doncs La farem ja demà està. per Adéu, dinar. adéu. Maca, adéu.